La situació de la neteja de la brossa actualment a Tarragona és insostenible. Aquests últims dies hem vist unes imatges inèdites de com estan els carrers de bruts, de com hi ha papereres sobreeixides i unes fortes pudors als carrers de la ciutat. A més, i el que hem vist i el que hem pogut comprovar és que hem estat donant una imatge vergonyosa i lamentable de la nostra ciutat amb uns carrers terriblement bruts. Per tant, no s'ha aplicat aquest pla especial de neteja i aquest pam a pam que se'ns havia explicat des del govern i per això demanem explicacions a l'alcalde Viñuales de per què és el que ha fallat, què és el que ha passat i per què això no s'ha aplicat i si no s'ha aplicat, si aplicarà ell mateix les sancions a l'empresa de la neteja per no haver gestionat correctament aquests dies tan assenyalats i ja no només aquests dies, sinó aquest període que portem amb aquests carrers, no hi ha aquesta brutícia evident als carrers de Tarragona. No sabem per què l'empresa està actuant d'aquesta manera. Evidentment, si és per després encarir aquest contracte de la brossa, doncs evidentment nosaltres denunciarem aquests fets, aquesta pressió que s'està exercint i l'alcalde ens tindrà al seu costat per sancionar i per prendre totes aquelles mesures necessàries perquè Tarragona estigui neta.